Hola amics i amigues i benvinguts una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui anem a apropar-se a la prehistòria. La prehistòria és el període en el qual encara no hi havia textos escrits i tot el que sabem és gràcies als jaciments arqueològics que han anat trobant. La prehistòria es divideix en tres períodes: el paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. El paleolític va començar amb l'aparició a l'Àfrica del primer ésser humà, que evolucionarà fins a l'Homo sapiens, que és el nostre primer avantpassat. Paleolític significa edat de la pedra antiga i es caracteritza perquè els habitants eren nòmades, és a dir, es desplaçaven d'un lloc a un altre per trobar animals per a caçar, fruits que recol·lectar o peixos per pescar. Vivien a les coves o a les cabanyes i anaven en tribus. A poc, els paleolítics desenvoluparen el llenguatge i la caça en grup, sobretot dels grans mamuts, i van tallar les primeres eines. El gran avanç fou la invenció del foc, colpejant pedres o bastonets entre ells, ja que començaren a calfar els aliments, enllumenaven les coves i s'escalfaven en el moment més fred. També inventaren les pintures rupestres, emprant les mans, bufant en una canya o en incipients pincells. De les pintures rupestres trobem cérvols, mamuts i inclús persones. Amb el temps, el paleolític evolucionarà cap al neolític, que és la nova edat de la pedra, on es converteixen en sedentaris, apareixent els primers poblats. També es feren agricultors i ramaders i començaren a enterrar els morts amb unes pedres enormes. Feien també recipients i els collen en forns, i amb els telers fabricaven la seva roda i inventaren la roda. L'última etapa de la prehistòria és l'edat dels metalls i es divideix en tres: el coure, el bronze i el ferro. Apareixen els primers treballadors especialitzats, com per exemple els ferrers. També s'especialitzen els ramaders o els teixidors. Cadascú feia un producte diferent que intercanviaven, naixent així el comerç sense moneda. Els nous transports, com el vaixell de vela o els carros amb les rodes que havien inventat, connectaran llocs llunyans, enriquint-se certs pobles i convertint-se en petites ciutats. Per protegir aquestes ciutats s'alçaren muralles i es selecciona una nova classe social que serien els guerrers, creant-se les primeres desigualtats socials. I amb això acabem la prehistòria. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!